cada any ens reunirem per denunciar les desigualtats que encara pateixen o patim les dones en molts àmbits i per demanar la complicitat de tota la societat per acabar amb qualsevol tipus de discriminació per raó de gènere. El paper que estan prenent els joves i les joves no només en la commemoració d'aquesta efemèride, sinó el treball que estan fent cada dia és molt important perquè estan creant un sentiment de denúncia i d'activisme per la igualtat molt important. Estem fent un esforç en el dia a dia per seguir treballant, per seguir atenent a dones que necessiten, per seguir conscienciant a la ciutadania i a nivell intern estem acabant ara el protocol per l'abordatge de la violència masclista, que és un protocol que estem actualitzant i que té la complicitat i s'ha treballat no només de la regidoria sinó amb molts dels serveis de l'Ajuntament. Estem transitant un camí que sabem que no és fàcil, que portem molt de temps treballant i que encara ens queda molt camí per recórrer, però la intenció és seguir avançant juntes i amb empenta, tal com en la nostra imatge del cartell estem veient.